Senyor president, senyores i senyors diputats, senyor Mas-Colell, aquest passat divendres el Govern d'Espanya va iniciar els tràmits per aprovar una important reforma fiscal que portarà a una disminució de l'IRPF, a una disminució de l'impost sobre societats, així com a una congelació de l'IVA i una reducció en 6 punts percentuals de les retencions que han de pagar els autònoms. Una rebaixa d'impostos, senyor Mas-Colell, que permetrà que la gent, tant a Catalunya com al conjunt d'Espanya, tinguin més diners a les seves butxaques. Més diners per poder consumir, més diners per poder estalviar, més diners per poder invertir. El que farà incrementar l'activitat econòmica, el que farà incrementar el consum, incrementar la inversió i, per tant, incrementar les persones ocupades, el que generarà més bases imponibles que pagaran impostos. Senyor Mas-Colell, per garantir aquest nou cicle en la política fiscal, en primer lloc, Espanya vam haver d'evitar el rescat de l'economia espanyola per part de la troica, malgrat el que deia vostè en les dates en què es debatia si hi havia d'haver o no rescat de l'economia espanyola. Diari 5 Días, un dels principals rotatius a nivell espanyol com a diari econòmic. Vostè afirmava, i deia aquest diari, d'unes declaracions seves, Mas-Colell prevé que el rescate a Espanya llegue en qüestió de setmanes. Això ho deia vostè, senyor Mas-Colell. Doncs bé, sort que el president del Govern d'Espanya i el seu equip econòmic no van fer cas a vostè, senyor Mas-Colell, com a conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya, que demanava que Espanya demanés un auxili a la troica per l'economia espanyola. Senyor Mas-Colell, sap quines haguessin sigut les conseqüències per les famílies catalanes, per les empreses catalanes, pels treballadors de Catalunya o pels pensionistes catalans al demanar el rescat a la troica, tal com vostè demanava que fes el Govern d'Espanya? Per això, senyor Mas-Colell, passat un any i mig des que vostè fes aquelles declaracions exigint que Espanya demanés el rescat, li demano i li pregunto si ens pot dir per què vostè va fer aquella petició en el senyor Mariano Rajoy i en el senyor de Guindos que demanessin el rescat de l'economia espanyola a la troica. Senyor Mas-Colell, creu que va estar encertat demanant que Espanya demanés el rescat a la troica? Crec, senyor Mas-Colell, que vostè avui té una gran oportunitat en aquest ple del Parlament davant dels representants de la societat catalana per demanar disculpes pel que va dir que Espanya havia de demanar el rescat a la troica que hagués implicat greus conseqüències per a les famílies catalanes, pels treballadors catalans i per a les empreses catalanes. Doncs bé, senyor Mas-Colell, si vostè fa un any i mig afirmava que Espanya havia de demanar el rescat a la troica, un any i mig després, davant la baixada d'impostos que proposa el Govern d'Espanya, vostè la tilda, aquesta rebaixa d'impostos que proposa el Govern d'Espanya, d'obsessió i d'imprudent. Diari El Periódico de Catalunya, un dels principals diaris de Catalunya, on vostè afirma Mas-Colell tilda de imprudente la obsesión del Gobierno de España por bajar impuestos. Per tant, senyor Mas-Colell, quan vostè fa aquestes afirmacions, de què està en contra? Està en contra, potser, que el conjunt de contribuents catalans paguin menys impostos? Està en contra, potser, que els autònoms paguin menys? Està en contra, potser, que a les petites i mitjanes empreses i les empreses catalanes se'ls baixi l'impost sobre societats? Està en contra, potser, que hi hagi impostos negatius, és a dir, ajudes a les famílies nombroses i a les famílies que tinguin a càrrec ascendents i descendents? De què està en contra, senyor Mas-Colell? Senyor Mas-Colell, quan la prima de risc està en 130 punts bàsics i, per tant, Espanya ha de pagar menys interessos per finançar-se, quan Espanya creixerà, segons tots els estudis econòmics, per sobre del 2% a l'any 2015, quan l'atur disminuirà en 600.000 persones d'aquí a l'any 2015, el que permetrà haver de pagar menys subsidis d'atur i que més persones treballin i, per tant, paguin impostos, i quan s'obtindran ingressos extraordinaris, no com els que vostè afirma en els seus pressupostos, sinó ingressos extraordinaris de debò, com la venda del 49% d'AENA, que permetrà ingressar 2.450 milions d'euros, això farà que la rebaixa d'impostos es pugui portar a terme no perjudicant ni la recaptació ni tampoc el compliment dels objectius de dèficit. Senyor Mas-Colell, al contrari del que fa el Govern d'Espanya, vostè en aquest 2014
Ha creat 30 noves taxes i nous impostos. Ha recuperat l'impost sobre successions que vostè mateix va eliminar fa 2 anys amb el suport del Partit Popular. I ara mateix hi ha en tràmit l'aprovació de 3 nous impostos sobre l'aviació comercial, sobre l'energia elèctrica i sobre la indústria. I a més, per si no n'hi havia prou, el senyor Mas-Colell encara es vol posar un impost sobre l'ADSL, un impost sobre els pisos buits i un impost sobre les begudes ensucrades. A més, a Catalunya els contribuents, com es deia aquest matí per part de la nostra presidenta, Alicia Sánchez Camacho, els catalans paguem l'IRPF més alt del conjunt d'Espanya. Vostè, com és previsible, senyor Mas-Colell, em dirà que això és culpa del model de finançament que regeix en el conjunt de comunitats autònomes. Però li recordo, per si no ho sap o no ho vol saber, que aquest model de finançament vigent a dia d'avui va ser un acord entre el senyor Zapatero i els seus socis d'Esquerra Republicana de Catalunya que en aquell moment lideraven el govern tripartit. O, per exemple, comunitats autònomes com la Comunitat de Madrid o Illes Balears, que tenen el mateix tractament en el model de finançament, tenen molts menys impostos i uns impostos molt més baixos que els que es paguen a Catalunya. Per això, senyor Mas-Colell, li pregunto, mantindrà que els catalans tinguin que continuar fent front als impostos autonòmics més alts del conjunt d'Espanya? De què serveix, senyor Mas-Colell, que la Generalitat de Catalunya tingui capacitat normativa sobre l'IRPF, sobre l'impost de transmissions patrimonials, sobre l'impost d'actes jurídics documentats, sobre l'impost del patrimoni o sobre l'impost de successions i donacions, si per l'únic que l'utilitza vostè és per fer que els catalans paguin els impostos més elevats del conjunt de comunitats autònomes d'Espanya? Senyor Mas-Colell, l'actual govern del senyor Artur Mas o el senyor Junqueras o el senyor Junqueras i el senyor Artur Mas, tanto monta tanto, és un govern que es dedica a escurar les butxaques dels catalans a través d'impostos. És un govern escurabutxaques. Un govern, el de la Generalitat de Catalunya, que està perjudicant la rebaixa d'impostos que ha iniciat el govern d'Espanya, mantenint, com li deia, els impostos autonòmics més elevats de totes les comunitats autònomes del conjunt d'Espanya. Un govern, el de la Generalitat de Catalunya, que mai compleix amb els objectius de dèficit i que té el deute més elevat del conjunt de les comunitats autònomes d'Espanya. Per això, senyor Mas-Colell, li exigim des del Partit Popular que no incrementi els impostos dels que vostè té competència. No continuï sent un fre al consum, a l'estalvi i a la inversió, amb els elevats impostos autonòmics que han de pagar el conjunt de contribuents catalans. Col·labori, senyor Mas-Colell, amb la rebaixa d'impostos situant els impostos de la seva competència que es paguen a Catalunya en la mitjana del conjunt d'impostos autonòmics que es paguen en el conjunt d'Espanya. El que ajudarà, sens dubte, senyor Mas-Colell, al creixement econòmic, a incrementar la recaptació, a incrementar l'estalvi i això afavorirà, en definitiva, a complir amb els objectius de dèficit. En compte del que em dirà vostè, una rebaixa d'impostos el que genera, en un moment on l'economia europea i l'economia espanyola estan en creixement econòmic, és més recaptació, perquè, com li deia, això generarà un augment del consum, perquè les persones tindran més diners a les seves butxaques, generarà un augment de l'estalvi, que portarà a més inversió, el que acabarà generant un augment de la recaptació. Per això, senyor Mas-Colell, no faci seguidisme dels que li manen, és a dir, el senyor Oriol Junqueras i el senyor Pere Aragonès, i iniciï polítiques a favor de les butxaques dels catalans perquè tinguin més recursos per poder consumir i per poder invertir. Senyor Mas-Colell, no torni a cometre una equivocació similar, no baixant impostos com la que va cometre quan va demanar que el govern d'Espanya demanés el rescat a la Troica. En definitiva, senyor Mas-Colell, acabi el seu mandat de conseller d'Economia no frenant l'economia catalana, és a dir, no ofegant a impostos a les persones, famílies i empreses catalanes com vostè porta fent des que és conseller d'Economia i especialment amb els últims pressupostos en què vostè, com li deia, senyor Mas-Colell, va crear 30 noves taxes, va recuperar l'impost de successions i té previst la creació de 6 nous impostos en l'economia catalana. 3 que ja estan en tràmit parlamentari i 3 més que pensa introduir properament. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Gràcies, diputat.